El balanç d'habitatge públic d'Amposta del 2021 ha mobilitzat gairebé 20.000 euros dels fons municipals, però no tots els pisos són gestionats directament des del consistori. Dels 53 pisos públics, 45 els gestionen empreses o fundacions i només 5 directament l'Ajuntament. Del total de pisos, un 1,6% són habitatge social, una dècima per sobre de la mitjana espanyola, però per sota de la catalana, que és el 2%. En qualsevol cas, l'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, defensa un sistema de gestió on es maximitza el catàleg disponible amb menys recursos públics. No tindria sentit que l'Ajuntament d'Amposta fos aquell que comprés o anés comprant pisos suficients com per arribar en aquell 2, en aquell 5 o en aquell 10% d'habitatge. Això és inviable per a l'economia local. Per tant, al final, el cost real que li representa l'Ajuntament d'Amposta poder gestionar 53 pisos és de 19.827 euros. Què vol dir? Que en molts pocs recursos podem donar sortida a moltes famílies que ho necessiten. La gestió dels 53 pisos durant l'any passat va tindre un cost de més de 92.000 euros, dels quals 43.000 són finançats per l'Agència de l'Habitatge de Catalunya. El cost del lloguer representa poc més de 29.000 euros. D'altra banda, s'han atès 127 famílies amb diferents problemes d'habitatge, de les quals 64 amb problemes de desnonament. Per a la regidora de Drets Socials, Núria Ferrer, l'habitatge és un problema real que s'ha de solucionar amb l'aprofitament dels pisos buits que hi ha a la ciutat. Per tant, l'accés a l'habitatge és un dels reptes més grans que tenim al davant i al que hem de donar resposta com a administració. Venim patint una crisi habitacional que, en comptes de solucionar-se, s'ha anat cronificant al llarg dels anys degut a l'increment dels preus de lloguer. Tenim preus de lloguer molt inflats, tenim pisos tancats esperant a que pugi el preu de venda, no?, i ficar-los a la venda. Actualment a Amposta tenim 200 pisos. Per tot plegat, des de l'Ajuntament d'Amposta s'insta als petits tenidors de pisos que vulguin llogar a que s'animen a participar de la borsa d'habitatge amb el suport de l'administració local.